Entre les personalitats que destaquen dins del que seria la segona meitat del segle XV a Catalunya, és evident que tenim la figura de Jaume Huguet i la seva escola vinculada al món dels Vergós, però també ens apareix ja molt a les darreries de segle un personatge que havia tingut una llarga trajectòria en el context valencià i fins i tot en l'aragonès, que és la figura de Bartolomé Bermejo. Bermejo era un pintor que es relaciona amb la ciutat de Còrdova i és un pintor que té unes qualitats extraordinàries. És un pintor que el podem anar seguint per la seva itinerància al llarg de tots aquests territoris o en relació a tots aquests territoris, però que tancarà, podríem dir, la seva carrera a Barcelona. I ho farà amb una peça que crec que podem estar molt contents d'haver pogut conservar, que és l'anomenada Pietat d'Esplà. La Pietat de Lluís d'Esplà, aquest canonge de la seu de Barcelona, de la catedral de Barcelona, li va encarregar i que és una obra que és una única, podríem dir, escena en l'actualitat. Probablement en origen podria haver estat una obra més complexa, però en tot cas el que hem conservat és la imatge de la Mare de Déu amb Cris a la falda, amb la Pietat, el Cris, diguem-ne, del davallament, o sigui, hi ha una al·lusió al davallament en el rerefons, i a més acompanyada de la figura de Sant Jeroni amb el lleó i a més també la figura del donant, és a dir, al mateix nivell, o sigui, posava pràcticament al mateix nivell que el Sant Jeroni, és a dir, amb un paisatge de fons també extraordinari, amb una gran tempesta que ens mostra totes les qualitats, tota la capacitat del pintor expressiva. És un pintor que té un tint una mica negre en algunes ocasions, una mica fosc, podríem dir, però a la vegada d'una gran personalitat, d'un gran atractiu. No és un pintor que busqui ser amable amb l'espectador, però és evident que tota la seva cultura figurativa, el seu coneixement de l'escola flamenca, és a dir, està molt per sobre del que podríem dir que era la mitja del període. I això fa que puguem triar la Pietat d'Esplà també com una de les joies que hem conservat a Barcelona, en aquest cas, i que es poden mostrar com una peça, diguem-ne, molt valuosa del nostre gòtic, perquè en definitiva la va pintar a Barcelona.